Anem ara fins a Costitx, que d'aquí a poc podrà donar a conèixer una part més del seu patrimoni arqueològic. Es tracta del jaciment de Sant Corró, un santuari d'època post-talaiòtica que s'està restaurant. Les tasques de millora tenen un pressupost de 5.000 euros que porten el Consell de Mallorca i l'Ajuntament. A més de treballar en la conservació del monument, també s'ha instal·lat un plafó informatiu on es pot llegir la història del santuari en diferents idiomes. El santuari de Sant Corró, descobert el 1895, és conegut sobretot perquè allà s'hi trobaren els famosos caps de bou. Sí, també s'ha afegit un poc.